nome es Ingrid Benito y soy bióloga. Esteu plantejant estudiar aquesta carrera, possiblement ja us haguin dit que no trobareu feina, que és una cosa que et solen dir molt normal quan dius que fas biologia, perquè normalment ho fas perquè t'agraden molt els bitxos o ho fas perquè tens una vocació extrema. Normalment la gent no diu, oh, aniré a fer biologia per trobar molta feina. Però jo vull demostrar-vos el contrari, que sent biòleg es pot treballar pràcticament de tot. Com que és una carrera vocacional, us explicaré una mica d'on ve la meva vocació. Primer de tot, em vaig enamorar del cos humà i de la cèl·lula moltíssim veient aquests dibuixos. No sé si moltes de vosaltres els haureu vist perquè són de fa un temps. Són de fa tant temps que jo vaig decidir comprar tots els DVDs perquè vaig pensar que quan jo em pogués reproduir ja no farien aquests dibuixos tan guais. I raó tenia perquè no us fan, però tampoc vaig preveure que podia haver-hi internet. I llavors els podia haver trobat. I l'altre gran amor meu són els taurons. M'encanten moltíssim, trobo que són uns animals pràcticament perfectes. I quan jo estava creixent hi havia la teoria de que els taurons podien curar el càncer. Hi ha inclús un llibre que es diu Why Sharks Don't Get Cancer, que tenia aquestes teories i el somni de la meva vida era Deep Blue Sea. O sigui, jo volia ser la noia de Deep Blue Sea, tenir els tauronets allà al costat i anar-los fent cosetes i trobar una supercura pel càncer. Evidentment, com podreu descobrir, això no va passar. Perquè resulta que aquesta teoria no era bona i més tard vaig descobrir que era tot una mica bastant més complicat. Tot i així, vaig fer totes les assignatures de peixos perquè volia tenir tota la part dels taurons i em vaig especialitzar en biologia cel·lular. Com moltes de vosaltres suposo que voldreu i com moltes hem fet, doncs vaig començar investigació. I aquí és quan me'n vaig anar cap a Amsterdam. A Amsterdam vaig estar fent investigació. Vaig estar allà mentre encara estava a la carrera i era un intercanvi entre metges, biòlegs, i tot així de carreres de ciències també, i anaves a treballar a diferents hospitals. Jo estava a l'IMC d'Amsterdam, que estava a uns 20 minuts del pis on estava, més o menys, havia d'anar amb tramvia, perquè la bici no ha sigut mai el meu, i allà em vaig adonar que sí, la investigació és molt xula, pots descobrir coses, fas immunohistoquímiques de 7 hores, hi ha cronòmetres, que si te'ls prenen llavors ja se'n va por ahí l'experiment, coses d'aquestes així. I bàsicament vaig descobrir que jo, tancada entre quatre parets, no era gaire la manera que volia estar. A part de que em preocupava que la investigació fos sempre estar depenent de subvencions, estar depenent de si t'aproven o no t'aproven un estudi, i a mi em donava la sensació que era un tipus de vida que per mi era massa, com us diria, massa incert. O sigui, o sempre estar esperant o sempre estar patint. I jo ja soc patidora de mena i només em faltava estar patint sempre per tot. Per tant, vaig decidir reenfocar la meva carrera, ho vaig fer, em va anar superbé, em va agradar molt. A més, em van donar un premi pel que havia fet allà, que em van donar el premi Gemma Rossell i Romero, que us recomano a totes que us envieu i us apunteu, perquè és una cosa que va fer una mare per la seva filla, que ella també era estudiant de ciències i està molt bé per fomentar l'esperit científic. Quan vaig tornar del meu treball de recerca, que van ser 3 mesos, doncs vaig trobar per internet els premis Gemma Rossell i Romero i em va semblar una iniciativa molt maca de commemorar d'alguna manera doncs, la mort de la gent. Vaig trobar que l'Encarna tenia molt valor de poder agafar el dolor i transformar-lo en una cosa molt positiva per ajudar la gent i llavors doncs, vaig presentar els premis i vaig guanyar el tercer premi. Si a ells els agrada doncs, el que s'ha dit, doncs, que facin recerca durant la carrera, que facin recerca després de la carrera, que realment hi dediquin hores, ni que quan siguis jove perdis festa i perdis coses que es perden, però llavors quan ets gran t'ajuda a tenir una carrera professional sòlida. Però com us he dit, crec que l'estil de vida de laboratori no està fet per mi i llavors vaig donar una mica de gir a la meva vida. He estat més de 10 anys fent de visitadora mèdica i
aprens moltíssim, parles amb moltíssims metges que també fan cursos, fan estudis i pots estar allà amb ells i la veritat és que es necessita ser bastant tècnic per fer aquesta feina. Llavors, jo sí que durant la carrera no et planteges anar a vendre com a sortida laboral, però la veritat és que es necessiten molts tècnics venent, perquè hi ha coses que no es poden vendre si no saps. Per exemple, hi ha gent que ven cèl·lules, es poden vendre cèl·lules, es poden vendre sang d'equips d'investigació, microscopis, campanes, plagues de Petri, agregats, medis de cultiu, microscopis, làsers... Hi ha moltíssimes coses que de veritat podeu vendre. I ni que no tingueu excessives habilitats comercials, potser ho podeu vendre molt millor vosaltres, que teniu el tema tècnic i el coneixeu, i esteu parlant davant d'una persona que també és tècnica, i moltes vegades els hi falta això, que no els hi vengui un comercial normal i corrent, perquè llavors comencen a tenir molts dubtes, a amagar-li moltes coses, i el comercial tampoc sap per on sortir-se'n, perquè no entén tot el tema tècnic. Llavors, en canvi, un biòleg que no tingui moltes habilitats comercials sí que a vegades pot ser bon venedor perquè li donarà el que el metge o l'equip d'investigació o l'hospital o el lloc on estiguis venent, inclús una farmàcia, una dietètica, vull dir, es poden vendre coses a moltíssims, moltíssims llocs. Penseu que realment al sector privat de la indústria hi ha moltes, moltes coses que es venen cada dia. Per tant, el tema tècnic és molt important ser tècnic. I, com us deia, no és una sortida que estigui gens malament. Part dolenta de ser visitador, comercial o alguna cosa d'aquestes així és que depèn de la zona que tinguis o es veus poc casa teva. Això depèn, bueno, pot ser un avantatge o un inconvenient, depèn de com us ho mireu. Jo el que et aconsello molt és que si us agrada aquest tipus de sortida laboral, ho feu de seguida que sortiu de la universitat. Que sigueu joves, que no tingueu parella, que no tingueu fills, perquè evidentment és molt més fàcil moure't a nivell d'Europa o a nivell mundial. Jo he estat fent conferències i ventes i reunions de productes i coses d'aquestes a tot el món, a Tòquio, Viena, i a moltíssims llocs. We have to open a little bit our mind as well. We can use biobrand in very, very different situations. Que va molt bé perquè veus món i treballes i t'ho passes superbé. I tens molta energia per dedicar-hi, que això també és molt bo. I quan em vaig cansar de donar voltes, perquè em donava moltes i volia una miqueta d'estabilitat a la vida, doncs em vaig passar a la farmàcia. Perquè una biòloga pot estar en una farmàcia, igual que una farmacèutica. No es poden fer les mateixes funcions, però sí que hi ha moltes coses que una biòloga pot fer en una farmàcia. I després de la farmàcia hem tornat a la meva oficina mòbil, perquè com bé diuen, la vida dona moltes voltes i les voltes donen molta vida. Per tant, us desitjo el millor, si us agrada, lluiteu pels vostres somnis i estudieu el que vosaltres vulgueu de veritat, perquè ja veieu que si poses passió i ganes, es pot aconseguir tot. Molta sort!